Són les 20 hores, pràcticament la 1 de la matinada a l'Everest, nit tancada a l'Himàlaia. Esteu dijous 6 de novembre de 2025, 3 setmanes, mare meva, des de l'últim programa, 3 setmanes en què han passat un fum de coses de les que no ens donarà temps a parlar en esta hora picadeta de companyia que vos farem. I per què 3 setmanes i no 2 com sempre? Doncs perquè un important patrocinador del Barça va decidir que si no acatàvem les seves directrius no podríem seguir publicant programes amb més escoltes que la meitat de podcast de Som Eva. Vers això, 2 camins, o trobar un grup que ens cedís expressament l'ús de la seva música, o fer-nos l'espanyol i deixar de publicar els programes en certa plataforma. No us ho creureu, però en breus hem fet una tafita de la hòstia i en breus anunciarem cosetes. Disculpeu el misteri, introducció atípica per un programa amb un convidat atípic, un home que ha passat del món de la construcció al de la comèdia, ens ha fet riure amb un llibre sobre la mort i que et cobra una tercera part que la psicòloga per una hora de stand-up que és pura teràpia. Què et pareix, Guillem? Home, em sembla una miqueta boomer, any 2025, una miqueta FIFA i una miqueta carca comparar teràpia amb un monòleg, Ignacio. Gràcies, Guillem, per fiscalitzar com ningú els guions. Gràcies a tots els que us heu apropat a veure el programa en directe i als que preferiu escoltar-lo treballant, menjant o cagant, doncs espereu que el que pengem a YouTube, Spotify, iVoox, Asos i Himàlaia amb Guillem Marquedader i Ignacio O'Connor jugant-nos la feina des de l'Ateneu Popular L'Engranatge, avui descobrint els secrets de Marc Sarrats. Comencem! Molt bé, bravo! M'encanta sempre tota la pompa del format ràdio, saps? Aquest ara, com una altra, vinga, va, posa una altra. Això és tècnicament un programa de ràdio. I llegir el guió com movent una mica el cap, no? Com dient, va. Surfea esta ola. Un poc d'anunciar-nos, no? Un poc de lubricar este engranatge de presència digital. A tots els que ens escolteu, feu com Marc Sarrats i seguim-nos per xarxes socials, estem a X, Instagram i TikTok, com a @Himàlaia Podcast, i subscriviu-vos a YouTube, Spotify o iVoox en cas de rebutjar el vídeo, estimant el misteri de la veu, garants de la ràdio pura. Benvinguts una vegada més a Himàlaia, des del cor de la Zona Franca, recuperant-nos encara de l'última festa de guardar del calendari litúrgic, Tots Sants, una festa per honorar els que no estan, tanmateix com s'ha fet a València, amb els morts de l'Havana provocats per un verbenes que el 29 d'octubre ja anava de castanyada. Ai, estimades, si alguna vegada sentiu que el vostre dia a dia d'oficinista gris us sentiu mal assalariats per fer un scroll ràpid a Twitter mentre feu una caca, doncs imagineu ser responsables, per exemple, del País Valencià i que lo d'avisar d'un perill de mort de la gent et pille baixant la bufera amb tremenda dutxaja. Bé, no ens fem mala sang, ja l'han fet fora, tot arreglat, així no ha passat res. Ara reunirà gent més espanyola que tenir un Torito Bravo a escala sobre una tele de tub i buscaran un perfil continuista, és a dir, experiència present generalitats i perseguit per la justícia. Jo aposto per Carles Puigdemont. El retorn de Carls sona a pel·li de comèdia terror. Joe Dante, el dels Gremlins, va dir que la comèdia i el terror són dos gèneres que van com lligats, no? I ja ves això, sempre és això. Alguns exemples, per exemple, comèdia, Maribel, però chúpamela al menos, que així no puedo volver al trabajo. Terror, que el trabajo sigui evitar 229 morts. Comèdia, que un futbolista milionari acabi de pastor evangelista. Terror, que hagi vist a Déu després de violar una dona. Comèdia, Berga indica si Tata, diva, potra salvaje, servint cony, nascuda per ser milionària. Terror, fer-se milionària a través de l'empresa immobiliària Motomami SL. I això ens porta a la pregunta del programa, què a la vostra vida és pura comèdia terror? T'he d'avisar que li agrada ficar moltes capes. No, és a dir, acabo de caure per unes escales molt llargues i ara no sé. Doncs només acaba de començar això. Pots repetir la pregunta, Ignasi? Quina era la pregunta? Que la teva vida és pura comèdia terror. Ah, sí, la jornada laboral de 40 hores. La jornada... Vale. Què de la meva vida és Què de pura... la teva vida és pura comèdia terror. Algo, això que en principi tindria que fer gràcia, però quan ho analitzes una miqueta és devastador. Dius, hòstia, tio, això... La meva vida, és a dir... La teva vida. No, la teva vida en si mateix. No la meva, sinó la teva també. En general, la vida és comèdia terror. La vida és comèdia terror. En general, no segmentem. Vale. Jo ja he pensat en ser valencià, simplement. El concepte de valencià ja és... D'on de... Jo soc de Benicarló, m'encanta que ho diguis. Tinc que dir una vegada per programa. És el primer convidat que s'interessa. No, és que la família del meu avi matern era de Tavernes, de la Vall. Ah, de Tavernes, de la Valldigna. Això queda una mica més avall. Una mica més avall. Sí, però bueno, bona gent. Ara tenen platja, ara no. És que és així. A vegades baixes i dius, no hi ha platja. A vegades baixes i hi ha una mica de platja. No res, doncs això seria. Passem a presentar el convidat. Vinga, sí. anem-hi.
l'ascens. Està molt llarg aquest silenci, sempre, No creus, Ignacio? És com un desafio total, no? La banda sonora, un crescendo. No, estic esperant que passi alguna cosa. Sempre que passi Buf. Passarà. Tard o d'hora. Tard o d'hora, passarà. Sí. Té molt de ritme el programa. Necessito un moment de... No, clar, has arrencat molt fort, ara hi ha un moment que hi ha un està... moment que hi ha que baixar. Tota aquesta conversa deixeu-la, No vull que després feu filtrito en música, no. Diuen que l'angoixa és la resposta del cos humà a una por racional o irracional sobre un fet o esdeveniment que està per venir. A mi, com a bon millennial, hi ha moltes coses que em generen angoixa, des del no saber si sempre tindré un sostre baix on dormir, passant per la por a resultar un frau pels meus estimats, la incògnita de quan trigarà en passar un bus turístic pel passeig de la zona franca o l'eterna espera fins que cert expresident valencià es trobe amb un superheroi emmascarat de nom Luigi Golafre. I compte que no estic desitjant la mort de ningú, no? És que un italià trempat amb problemes derivats per l'addicció i posterior privadesa a certs químics és literalment qualsevol valencià de peu. No és apologia del terrorisme, és estadística, com que la vida hi ha sols tres coses segures, tots naixem, som pesoïtzats i en algun moment després morim. I sé que és un tema tabú, plagat d'eufemismes, hauríem de parlar-ne més, diguem-ho sense por ni vergonya, sí, tots en algun moment de la vida serem pesoïtzats. I és natural, és com quan ets menut i et diuen allò de que l'avi és l'estel que més brilla i tu que l'has vist darrere d'un cristall amb el tratge de la comunió i els ulls regalimant l'octite, decideixes creure. Volem creure, decidim creure en allò que ens fa sentir bé en una època de vaques flaques. I així tindríem, quasi sense voler-ho, el motiu pel que tenim avui amb nosaltres a un convidat molt per sobre del nivell del programa, una persona que ha retratat els monstres d'una generació i ens diu: ei, tete, si el pitjor no és morir-se, és el que hem d'aguantar fins que arribi eixe puto dia. I quina millor manera de confrontar aquests monstres que amb humor, perquè res podran contra un poble valent, alegre i combatiu que deia obrim pas, i si poden, doncs jo què sé, com a mínim ens haurem divertit pel camí. Marc Sarrats i Palomares, guionista, humorista, escriptor, podcaster, creador d'influencers i, per sobre de tot, i pel meu plaer personal, el meu dealer de shitposting de confiança. Marc, anar a veure el Vaques Flaques no és sols un intercanvi de diners per pura cultura sense tallar, és un deure moral, en especial per mi, que no vaig pagar pel llibre que tinc sobre la taula. Bueno, teoria tenia sobre la taula. Ja el tens al teu cor. Sí, bueno, el tinc en este cubo d'escombraries que hi ha aquí. Vols que m'aixequi, Ignacio, i el posi aquí? No, puc fer-ho ara. Benvingut a Himalaya, Marc. Aquesta és la teva casa. Esperem que gaudeixis d'un programa que per tu serà simplement millor que no morir-se i que per nosaltres és quelcom que no podíem morir sense fer. Molt bon vespre i benvingut. Bueno, hòstia, amb l'ensabonada, tio. Molt bé. Molt bé. Aquí el tenim. Perfecte, tio. Bueno, bé... I ara què? No res, ja està, podem marxar. Totes les meves intervencions serà com demanar-te el següent. I ara què? Quina és la següent pantalla? La intro bé, o sigui... Intro molt bé, tio. Algo que volis matisar, comentar... Lligat tot i... L'avi regalimant l'octite pels ulls m'ha agradat molt. Sí, ho pots fer servir, eh? Sí? Sí, és per tu, això. Molt bé. Si alguna vegada ho sento, jo per mi com el cor em plorarà una mica. Ell em va robar a mi. Que guai. No, un altre. Va ser a mi. Està guapíssim. Era a mi que em va robar el material. Està guapíssim, això. Havies vingut mai a la zona franca al vespre? Sí. Sí, en rodatges, i després vaig venir molt aquí perquè jo vaig fer moltes pràctiques de conduir, perquè em vaig treure el carnet a la 8ª, el pràctic. Aleshores, la zona franca... Amb els ulls tancats ja directament. Jo he creat autèntics estragos a zona franca amb un cotxe d'autoescola. Sí, el primer examen, crec que... El primer i un altre van ser a la zona franca. En el primer hi havia, com evidentment, vaga d'examinadors. Aleshores, jo l'havia de fer a primera hora i vaig dir primera hora, i van dir primera hora a Montjuïc. I aquell mateix dia diuen, no, hi ha vaga d'examinadors, el farem al migdia i a la zona franca. Vaig començar a enganxar iaios amb net sortint del col·le, no sé què, em vaig quedar com atorat al mig d'un semestre. No va durar molt, aquell examen. No va durar molt. Tu vens de Sant Andreu, que junt amb la zona franca direm que són d'estos barris de Barcelona que estan a mig gentrificar. És una cosa que estan allà. Que comença, que no comença. Jo crec que a la zona franca us queda una miqueta més de temps. No cregues, eh? Aquí detrás hi ha uns blocs que entraran a viure 30.000 persones amb bastanta més pasta que la mitjana de la zona franca. Sí, fan això, eh? Això ho han fet també. Això ho han fet també al barri de la Pau. A la Pau han fet uns blocs... A la Verneda? Sí, a la Verneda han fet uns blocs també de gent de pasta. Ja se foten allà... Després contaré una cosa d'això. Sí? Sí.
En contaré coses. S'ha generat un Battle Royale per ser l'últim... Després vols dir quan no... Després és quan no hi hagi micro... És que això és extremadament llarg. Deixa d'explicar-me una anècdota d'allà de la zona aquella de la Verneda. Allà, al final de la Rambla Guipúscoa, hi ha un edifici molt gran que està com amb un reforç metàl·lic, perquè allò era un edifici del desarrollismo franquista, que allò es queia a trossos i van ficar una armadura fora. Pues allà baix ara hi ha parquímetres de zona blava o verda, pues com a tot arreu, però fa molts anys, deu fer com 20 anys, quan van començar a ficar les zones blaves i tal, allà van anar a ficar els parquímetres i en el tio del parquímetre el van fer dirigir-se a una senyora d'una ètnia en concret que estava en un bar i li van dir tu has de parlar amb aquesta senyora perquè no sé què. La senyora li va dir aquests parquímetres no us poseu, no, millor que no us poseu. I el tio, jo soy un mandado, no sé què. Van posar els parquímetres i al matí següent no en quedava ni un. I si no m'equivoco, crec que van haver de repetir l'operació un parell de vegades. I dic, és que la concessió estava donada ja per cobrar per l'aparcament. És que això és organització veïnal. Això és organització. Sí. Ja està, pots continuar per on vulguis. Volia reivindicar aquesta anècdota que m'han explicat. Potser és mentida. Jo vull creure que és veritat, que al final és això tot. Al final s'ha creat com una Battle Royale, no? dels barris de Barcelona per ser l'últim barri en ser colonitzat. On creus que hauríem estar buscant piso de nuda propietat per d'ací uns anys? 100.000 nudes propietats. Martorell, directament. Passa una cosa, tio, amb això, la batalla aquesta, el Battle Royale aquest que dius, jo ara tinc una opinió terrible. Sisplau, que m'agrada. No vull només aquí fer lo típic de podcast d'esquerres en què ens donem la raó tota l'estona i després marxem cadascú a casa seva. Vale? Em passa una cosa, tio, ara que estic amb el criu anant molt als parcs i no sé què, me n'adono, tio, que hi ha una mica que ens estem queixant de que ens estan prenent una ciutat que tampoc ens hem fet mai nostra. És a dir, tu vas als parcs i el perfil de gent que està amb els seus crius als parcs són o expats o migració d'aquesta, de que molta gent està en contra i no sé què. Però catalanets de bien, 4 o 5, Aleshores, crec que i passa el mateix si fem una visió en retrospectiva, Vull dir, aquí estem tots, ara mateix tots fem molt la performance de quillos, tots ens hem tornat quillos de cop i volta i tots, vivim la calle com si fóssim el vaquilla, Però si fem un exercici d'honestedat mirant cap enrere, en l'època en què nosaltres vam créixer, l'estar al carrer, als parcs, al no sé què, eren llocs on els pares, que la majoria dels nostres eren pujolistes, eren llocs que deien, hòstia, això... nen al parc, no sé què, està tot molt rovellat, el tobogan tiene sida i no sé què. Aleshores, érem gent que bàsicament empalmava extraescolars de dilluns a divendres i al cap de setmana potser marxàvem a fora a un altre lloc. Aleshores, estem reivindicant a dia d'avui els carrers d'una ciutat que mai ens hem fet nostres. I la gentrificació es combat baixant al bar, la gentrificació es combat estant al carrer i que el teu fill sigui un petit navajero. Perquè si tu comences a fer que el fill no visqui a aquest carrer perquè et fa por que es converteixi en un perfil de persona, no sé què, no sé quantos, i ara has cagat. Si no ho fas tu, t'ho farà un altre. Sí. Llavors, jo reivindico que hem de començar a criar més delinqüents. Catalans. Sí, diguéssim, hi ha un punt, hi ha una reivindicació de lo que es considera, per mi una reivindicació de lo que es considera xusma, no? Vull dir, la xusma al final és la que es fa un lloc, se'l fa seu i diu, aquests carrers són meus, me'ls conec i tal. En el moment en què volem deixar-nos de convertir en xusma, comencem a perdre aquests espais que després diem, és que m'han ficat una botiga d'empanades argentines, vandalitza-la. Roba-la. Vandalitza-la. Jo ara ja no la vandalitzaré, perquè ja he arribat a un punt, però jo ara potser tinc diners com per donar-li 300 euros a uns xavals i que em rebentin una botiga. Vull dir, això, la ETA ho van fer, no? Sí, jo a petita escala, però per combatre contra la gentrificació. M'entens el que vull dir? Bueno, és això de think local a global, però al revés. Sí, però que estem plorant molt perquè ens estan robant la ciutat. Bueno, prenem-los nosaltres la ciutat amb ells una altra vegada. Hòstia, que sí, va, vinga, va! Hòstia! Per què ens estem queixant de que no podem entrar a la Polo i no estem bevent més al carrer? La gent a veure al carrer, botellón una altra vegada i quan vingui la poli a córrer. Sí. Com s'ha fet tota la vida, realment. Això és la tradició, no la merceria del barri. Veure al carrer. Que no té cap mena de sentit a nivell de model de negoci. No farem res. Putes calces paracaïdes, no les vull per res. Botella de tanc amb vodka al carrer i a córrer, tio. Ai, Dios santo. Bueno. Jo no sé ni per on m'havia quedat. Estava parlant de la nuda propietat i de Martorell i de hòstia. No, és igual. Al final, això venia lligat a una pregunta, ara canvia completament el tema, que era amb quina persona que ha traspassat
amb quina persona que ha fet palmaturi t'agradaria fer una entrevista? Xirinacs, tio. Xirinacs, no m'espero a Xirinacs en absolut. No. Xirinacs només per com a concepte. Com a concepte, per com es va morir. És a dir, m'agrada molt la idea del boig que crida, el boig que tira caques a la gent, no? Aquesta cosa. Xirinacs hi havia un punt que era un pensador com un Diògenes modern, vale? Que estava allà com dient coses, i la manera en què va morir va ser molt, molt bonica. Vull dir, ells se'n van al bosc i el forens no va poder confirmar que allò era un suïcidi. Però se'l van trobar al bosc, mort, i m'agrada molt pensar que el tio va decidir unilateralment morir-se sense fer servir cap estri. Saps com? I ara moriré. Jo ja no moriré. Ja està. I a mi amb Xirinacs m'agradaria parlar per preguntar-li, en plan... Com t'ho vas fer? Com t'ho vas fer? Perquè està guapíssim, això. La juja aquesta, com la vas... Tu, Guillem, tens algú que diguis... No, em faria gràcia Francisco Franco, però modo Radio Noia, saps? Els dos estirats. Radio Noia, els estirats. Bastant guapo, això, també, eh? A mi em mola bastant aquest format. Parlat en gallec, perquè diu que ell cree en les llengües fent un pulpo a la gallega. I per no fer la cosa aquesta de dir que no se li ha de donar veu a l'extrema dreta. No, clar que se li ha de donar veu i després s'ha de tenir criteri, que és una cosa que és bastant interessant. No els hi donem cap micròfon, no? Fes un Radio Noia amb Francisco Franco. El problema és que la majoria de penya no té criteri. Ja, tio, però al final això s'acaba canviant amb erosió. Sí. No pots apartar els fills de puta dels micròfons. Hòstia. Bueno, jo he dit que avui venia a no donar la raó a res. No. M'agrada molt. Segur que menys la raó que Jordi Graupera no em dones. Tu què t'agradaria? Vas tenir aquí en... Sí. Sí. Al bo d'en Jordi, que li dic jo. Yeah. Sí, no em va donar ni una vegada la raó. Ja m'imagino, jo igual te la dono alguna vegada. Ni la raó ni la paraula, molt sentint. La raó ni la paraula, efectivament. No, va estar bé, va ser com no treballar. I a tu qui t'agradaria entrevistar així? Jo Pepe Rubianes. Hòstia, clar, tio. Sí, perquè el tinc molt present a la meva vida, cada dia, quan m'aixeco, quan vaig amb il·lusió a treballar, saps? Penso en ell mentre estic en un bus i tal. No és conya, jo també, eh? Ho dic genuïnament, que penso en Pepe Rubianes com si fos família meva. Hòstia. Abans que segueixis, deixa'm quedar-me un moment aquí amb Pepe Rubianes. Amb el Pepe. La gent que el coneixem. Passa una cosa amb el Pepe Rubianes, tio, que jo veig a molta gent reivindicant a dia d'avui a Pepe Rubianes només perquè s'ha mort. Sí. Perquè jo recordo Pepe Rubianes quan estava viu, perquè jo sí que me'l tragava quan estava viu, perquè ma mare me'n posava el solamente com d'amagat, inclús de mira això, nen, però no li he dit... Cada Nadal a TV3 el tornaven a fer. Mira això. Riu però fluixet. Sí, i jo me'n recordo a gent, inclús gent de la família i gent de no sé què, rajant del Pepe Rubianes dient aquest tio que només sap que dir paraulotes i cagar-se en no sé què, que bla, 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 com rajan molt. Va ser morir-se, tio? I hòstia, ara a tothom li agrada molt Pepe Rubianes, eh? I els dolents som els que estem ara treballant. Efectivament. Bueno, ja saps la solució, Marc. Ja saps, matar-se. Fer un xirinacs, tio. Tu has treballat en coses bastant curioses, com en l'obra, que abans citava que tu has treballat a l'obra. Un lloc amb molta comèdia, ho dic de forma genuïna perquè jo m'hi dedico al món de l'obra. Hi ha moltíssima comèdia. Com arribes d'això, de posar totxos o carpinteria metàl·lica o el que fos que estaves fent, a el món de la comèdia? Bueno, l'objectiu sempre era arribar al món de la comèdia. El que passa que durant una època de la meva vida vaig pensar que aquest objectiu no s'acabaria implementant en forma de feina, i la meva família i entorn més proper, jo tinc una família bastant extensa, s'han dedicat sempre al món de la construcció. I no potser sent propietaris ni de grans empreses ni res, però potser una petita empresa o sent cap d'obra de no sé on. Aleshores, les feines que a mi em van començar a sortir de ben petit, jo vaig començar a treballar, evidentment, estius i tal, no sé si eren... que com vaig posar amb 16, perquè amb 16 podies fer algunes coses abans, i vaig començar de muntador de vidre, i ja vaig muntador de vidre després durant diversos anys, també estius, Nadals i quan podia, i després vaig estar també un parell d'estius de paleta, i quan vaig acabar la carrera i vaig veure que moltes els meus somnis i les meves idees no acabarien de funcionar, vaig començar a fer d'ajudant d'operari de mecànica d'ascensors, a muntar ascensors i manteniments, no tant, sobretot muntatge. I transportista també, que la primera feina que vaig tenir després de treure'm el carnet de conduir, la primera feina va ser de transportista d'una Ford Transit gegant portant motors d'ascensor i merda que passava moltíssim. Vaig estar 3 setmanes conduint aquesta furgoneta per Barcelona. Vaig liar uns cacaos. Allò que et pita la gent. Vaig rebentar tants retrovisors.
Cada dia arribava al taller al final de la jornada i jo em tancava allà com si se m'haguessin pujat les 3 estrelles del Grand Theft Auto. De dir, està aquí l'helicòpter a fora. Dic, perquè... Però t'ho juro, uns cristos que jo no sé com no em van... Ja prescrit tot això, es pot explicar. Sí. Però jo no sé com no em va caure un puro. Hi ha una vegada aquí a dalt d'allà a plaça Francesc Macià, al passeig de Pau Casals, no sé què, hi ha tot de carrerons estrets. I em vaig ficar amb la furgoneta per un carreró que no hi cabia. I a mi no se m'acudia que podia posar la roda pues, per damunt de la vorera, per no sé què, i aquí tot de cotxes aparcats. Vaig començar a trinxar retrovisors. I al final del carrer un monovolum, no sé, un Toyota gegant de color blau, ja vas fer una miqueta. m'han aparcat, que dic, és que no puc sortir, tal, i jo tot agobiat, amb una angoixa increïble, i dic... Amb un rastre de retrovisors darrere. I vaig quedar com parat, veia que la gent em mirava, no sé què, i va ser com... Mira, saps què? Tirar. I vaig rebentar tot el lateral del cotxe i cap al taller. Però llavors, quan vaig estar pràcticament un any fent de mecànica ja a nivell ja continuat, i just quan anava a fer l'examen, perquè s'ha de fer un examen intern per ser operari de primera, just a unes setmanes de fer l'examen va arribar una oferta de MediaPro per entrar de copy de guionista de promos de futbol. No queria que ens ha de dir un ordre de búsqueda i captura. Sí, jo pensava el mateix. Dic, una ordre judicial. El tema d'esport ja per sempre. Jo vaig veure un mail i vaig dir una de dos. No, i llavors vaig entrar, ja vaig començar des d'allà. I al món de la comèdia, a veure, jo porto molts anys fent monòlegs, és que jo vaig començar a fer monòlegs allò cobrant, entre cometes, el 2009. Hòstia, quan es cobra? Quan no estava de moda. No, ho feia jo perquè em venia de gust fer-ho. Jo havia vist per internet el Bill Hicks, el George Carlin, el Chappelle de l'època, i em venia de gust fer-ho. Llavors jo agafava un bar del costat de la uni, portava tot de gent de la uni, i el del bar em donava 50 pavos i a volar. I ja després vaig entrar al Mediterrani, a l'Open del Mediterrani, 2013, vam muntar un no diré protosoterrani, perquè el soterrani després és una institució, no vull tampoc faltar-li el respecte, però vam muntar un show de comèdia que es deia Poques Luces amb un company que és el Jordi Manau, que ara està a la SER, que vam començar fent un castellà al principi, perquè tota la comèdia era en castellà, no era inconcebible. Feien referència al Club de la Comèdia, tota aquella història que es feia, entenc. Sí, és com que tu pensaves que si volies que això sortís bé a nivell de feina ho havies de fer en castellà. Que eren Nuevos Cómicos, no? De Paramount Comedy o alguna cosa així. La clau era gravar a Paramount a Nuevos Cómicos. Però com que evidentment això no sortia, teníem 22-23 anys, vam acabar muntant també un petit xiringuito de comèdia, vam començar fent-ho en castellà a la Sala Continental de Gràcia i al cap d'uns mesos vam començar a fer-ho a l'Ateneu del Clot i allà sí que vam començar a fer-ho en català. Jo aquí tinc una pregunta. Els monòlegs són guions que tu t'aprens de memòria o tens com... Perquè sempre em sorprèn, vull dir, 20-30 minuts de monòleg... I una hora. I una hora. És una que tens memoritzat o tens com temes i a partir d'allà cada dia surt diferent? Jo amb això suposo perquè em falta formació de comèdia a mi. Jo sempre m'ho he memoritzat com un text teatral. A més, intento ser molt fidel també a lo que hi ha escrit. Sí que hi ha molta gent, i potser és la forma més anglosaxona que treballa per material, llavors ells n'hi ha alguns que, com alguns raperos, que ni s'ho escriuen, que ho van desenvolupant aquí. Jo no, jo fa el meu text, potser hi ha algunes variacions, però intento no sortir gaire d'allà. Sí, de fet diria que Magí Garcia, diria que el vaig escoltar en una entrevista, com parlava d'això, dels blogs i les temàtiques. El Magí jo crec, no ho sé, però... El Magí sembla molt teòric, té com molt de mètode? Sí, jo crec que sí, que el Magí és molt metòdic, i ell treballa molt amb material. Amb temes apuntats, llavors ell va desenvolupant-los sobre l'escenari. A mi això em costa més perquè no ho he fet mai. I com que tinc molta memòria, doncs m'aprenc el text i a volar. O sigui, el Vaques Flaques te'l saps de memòria? De memòria. Hòstia puta. Callem aquí. No, sí, home, hay que pagar, Verda. Qui del respectable i íntim públic que tenim avui amb nosaltres no ha vist el Vaques Flaques? Tots. No l'ha vist ningú. No, tenim... No l'ha vist ningú. Ningú. Bueno, jo sí. Jo era fan dels vídeos de YouTube primer. Vale. Hi ha una festa a les festes de Sants. A les festes de Sants, que va ser el primer que vaig gravar. A Castellers, i jo et vaig conèixer per allà i ja a partir d'aquí. Llavors anem a fer això de la promoció. I no sé com traiem-nos-ho de sobre ràpid i ja està. I aquí tallem el reel i el pengem. No, de fet, aquí tallem el programa, això ni s'emetrà. És exclusivament per a aquesta gent que sàpiguen on anar i els altres, que s'espavilin, que vagin a la font. 19, 20 i 21 de desembre, Teatre Borràs de Barcelona, plaça Urquinaona. Quants titos? Quants titos de què? Sí, quants lereles? L'entrada? Sí. No sé si val 18 o 20 euros. Baratíssim. A veure, és baratíssim. A mi s'ha de començar a pagar ja una miqueta. Més se tiene que respetar ja. No, però clar, s'ha de fer promoció, són 2.100 entrades, Hòstia. Són unes quantes, 2.100 entrades. Són unes quantes. I una és la meva. I una és la teva? Sí. Imagina't. Sí.
La cervesa dins del borràs, les llaunes que t'entris fora, rei. No, crec que no... Mira que ho demano, en mesura del possible, que la gent pugui veure, tal, però quan no hi ha taules és molt difícil perquè tu no pots aplaudir si tens una llauna a la mà. Sí. Llavors, per això m'agrada molt actuar en llocs que hi ha taules perquè la gent pot aplaudir. Però no n'hi ha, per tant, veu-te-les totes fora o amaga-les a la motxilla. No seré jo qui et digui que no t'entris birra o el que vulguis al Teatre Borràs. Això ja que la gent de Balanyà després t'ho gestioni com li doni la gana. Jo que sí que he vist l'espectacle, quan el vas fer a Paral·lel 62, de fet, el dia de l'estrena, dirà. Havíem fet 3 preestrenes fora, pues el que era podem estrenar gros aquí. Pel Bulgo, el que era ja per la gent de peu, vaig anar a veure, em va agradar molt. No faré spoilers, però toques molts pals, sequera, salut mental, auge de l'extrema dreta, capitalisme voraç, precarietat. Què et genera més angoixa de tot el que parles durant el show? Hòstia, ara mateix, a veure, no, és bastant mainstream aquesta opinió, però auge de l'extrema dreta. Però bueno, no passa res perquè també permetrà que la gent de l'esquerra ens puguem relaxar una mica, no? I no intentar tant polir, no? Que és una persona d'esquerres. Dius que és una persona d'esquerres? Algú que no és fatxa. És a dir, són tan fatxes els altres que jo, mentre no surti al carrer a pagar moros, em puc considerar una persona d'esquerres. Correcte. Llavors, em fa por, però com que sé que anem cap allà de manera inaturable, doncs ja m'hi estic col·locant una miqueta amb esportivitat, saps? M'he comprat un bat de béisbol, el tinc amagat a sota el llit i coses d'aquestes. No és conya, Se me'n va anar la olla l'altre dia i vaig dir... M'he de comprar un bat de béisbol. Alumini. S'ha d'anar a fer mal. Pesa menys, fa més mal. Pesa menys, fa més mal. Sí, correcte. Sí. De tots els personatges, parlant de la comèdia terror abans, que deia, de tots els personatges de l'extrema dreta catalana, qui et fa més riure? Riure? Riure. A mi és que l'extrema dreta catalana... Bueno, és que juguem en l'ambivalència aquella entre terror i comèdia tota l'estona, no? Em fan molta por per lo subnormals que són, però també em fan molt de riure per lo subnormals que són. Crec que tenim una extrema dreta genuïnament cutre. Sí. Saps? Sí. Que són tot de senyors, que al final... Pues, N'hi ha un de Manresa, que no recordo ni com se diu, que surt molt per les xarxes, que porta una gorra en interiors de Make America Great Again. Ah, hòstia. Que em flipa. O sigui, cada vegada que em surt veig tot el vídeo perquè ric molt. Bueno, és que estic genuïnament ric molt. Jo crec que lo interessant és seguir rient fins que no et peguin un tiro al cap. Exacte. És a dir, a mi em sembla... Fins que no et parin la vida. Perquè en el fons, bueno, es desarmes una miqueta, diuen, bueno, el mataré, però no sé si ha tingut efecte realment aquesta acció. A mi em mola perquè estàs descobrint un redneck català molt autèntic, realment. No, és que a més aquest té la cara molt vermella. A més fa molta gràcia, de veritat, Guillem. Entra a buscar-lo. Redneck, jo és que també m'agradaria reivindicar bastant el redneck com un col·lectiu, diguéssim, que hauríem d'integrar a les nostres files, tio, perquè és que tampoc s'acaben de ser rednecks del tot. En quin sentit? En el sentit de que el redneck és algú genuïnament de classe baixa, algú que està en un entorn rural, algú que no sé què, i no vull tampoc estigmatitzar aquesta penya perquè, a més, és gent que la necessitem, aquesta penya. El que no necessitem és el puto pijo que té 18 pisos i que li mola el tema de l'extrema dreta perquè són molt crítics perquè volen matar tots els ocupes i aquestes coses. Aquest perfil... I al final també hi ha un punt que els uneix bastant, no? Que és que són tots senyors que es posen molt catxondos amb la Sílvia Oriols. Ja, és molt heavy, això. Que eròticament els hi agrada molt, llavors ho canalitzen tot cap a... Jo miro els replies i sempre hi ha com, Sílvia, gràcies per guiar-nos en aquest camp. Fan unes palles gordíssimes. Són gent d'esmegma, literalment. Li han dit Sílvia a la dona mentre tenen relacions consensuades matrimonialment amb la llum apagada i una samarreta interior. Se'ls ha escapat un Sílvia i no ha passat res perquè la dona també estava pensant en la Sílvia Oriols. S'ha sentit afalagada, de fet. La dona, al moment en què li ha dit Sílvia, s'ha sentit afalagada. Jo pensava que s'havia acabat la flama, però veig que no. Però encara veig que tal. Bueno, en fi... Podem tornar a anar al Cònic a menjar un Frankfurt. Que és que Girona, tio, bueno, col·lega. Sí. Girona... Ja està, no desenvolupem això. Girona, tío, bueno, col·lega. I pa'lante. Sí. Vaques flaques. Molt guapo. Espectacle, de veritat. Moltes gràcies, tio. Ha canviat bastant, des de que... Sí. Bueno, bastant. Han canviat coses des de que és més curt, començant perquè és més Fas curt. allò encara... Bueno, no vaig a... No, perquè quan vas al Paral·lel 62 el vaig fer durar 1 hora 40. Sí, i va vaig ser veure que llarguíssim. allò era bastant nociu per la salut de la gent. jo m'ho vaig passar molt bé. I ara dura 1 hora i quart.
Molt bé. Ojo, hem retallat. Se nota que va anar bé aquesta temporada passada del Vaques Flaques perquè estàs fent coses de burgès, com beure aigua en gas. Sí. Vull dir que entenc que ve d'això, vull dir, Sí. és una cosa que t'està anant bé. Sí, directe des dels pous d'Arbúcies, des d'aquí una salutació a la gent de Remei de Cala Fresca. Quines coses fas ara que no t'imaginaves que podries fer fa 5 anys? Quines coses faig ara? Sí, en relació a lo bé que et va, Marc. No tenir FOMO. No tens FOMO? No tenir FOMO. És algo que crec que és molt de privilegiat ara mateix. Tens JOMO, que és el Joy of Missing Out, llavors. Joy of Missing Out. Sí, hi ha un punt de Joy of Missing Out ara. I això jo crec que és... A veure, ja podríem parlar de que també, vull dir, he comprat un pis, saps? Però clar, això és bastant... Això fa 5 anys no... Uau. Ojo, Molt Però lo de la JOMO, lo de no tenir FOMO és millor. Sí, perquè arribes a la conclusió de que tothom és un infeliç. Aleshores, hi ha una cosa que arrossego jo molt de l'institut, que és pensar que a tot arreu on jo no hi soc s'està celebrant una festa d'aniversari increïble. I això et genera molta angoixa al llarg de la vida i dius, no, he d'anar aquí perquè estarà aquest, llavors parlarem d'això i això farà que no sé què. Al final te n'adones que acabes orquestant el teu oci en base a possibles oportunitats que et doni L'opcionalitat, conèixer no? gent de no sé Sempre què. de- sí. Hi ha un punt que dius, no, para. Tenir un criu ha anat molt bé, també t'ho dic, perquè no tens més collons que tenir JOMO. Però ho trobo molt de privilegiat ara, això de no tenir por de perdre amb les coses. Hòstia, llavors has tingut un fill... Perquè no me les perdo, perquè tothom a casa seva és un puto desgraciat. Això és veritat. Per Tothom, per la tothom. gent que no està mai a casa... També, per això, Especialment desgraciada. especialment aquesta gent. Especialment desgraciada. Has escrit un llibre, has tingut un fill, t'has comprat un puto pis, I els arbres els havia plantat tots de petit. ahí anava. Sí, sí. I tu, vull dir, ja és públic, vull dir, t'has mig criat, amb un espai comunal, entenc que has plantat molts arbres. Molts. Una pregunta. Molts arbres. Això de plantar, d'escriure un llibre, tenir un fill i plantar un arbre, d'on ha sortit? Perquè jo he tingut ara un flashback, a l'escola primària ens ho explicaven, això. Sí, jo no sé d'on ha sortit, però crec que ara mateix la vida, la societat passa per uns llocs que hauríem de canviar aquestes 3 premisses. Sembla bé. Segur que ho va fer un japonès, un xinès. Segur que és algun... Segur que és algun Segur. sí. Un japonès molt pervertit, segurament. Jo crec que ara hauria de ser, ajudeu-me, perquè no ho tinc això desenvolupat. Tira-me-la, Marc. Per allò, de coses que has de fer abans de... deixar de veure i començar a donar entrevistes dient que has deixat de veure. Vale. Obrir la parella i començar a donar entrevistes dient que has obert la parella. I la tercera... Escoltar molt Ràdio Primavera, per exemple. això també... Sí. No l'hauríem de trobar, perdó. No ho portava desenvolupat, això. Fer-se vagar, Quina- una opció. fer-se I fer vagar. entrevistes. Bueno, i de fet fer un videoblog explicant totes les coses i les entrevistes en si. No ho sé, ho hauríem de trobar. Com vas Ara començar mira. sent vegà i vas acabar deixant l'alcohol i, bueno, al final és el Sí, és el i al cicle final que arrenca com t'entregues a Déu, no? És Exacte. l'últim, és dir, com has anat traient i al final t'entregues al vaig anar a t'entregues al nostre Sutton i Senyor. després vaig veure Déu i Sí. vaig fer pastor, I el, evangelista. el microdosing de cocaïna. Sí, Vaques Flaques, comèdia en català, pura comèdia en català. Hi ha com cert sostre de cristall en el tema de la comèdia en català i ho desenvolupo. Vull dir que, per exemple, perquè vegem un monòleg, un bloc de stand-up en català, ha tingut que venir, per la tele, diu que venir el Magí Garcia pràcticament autoproduït, per després donar això Pràcticament Filmin. no, autoproduït. No volia dir el pràcticament, però bueno, autoproduït, perquè això vagi a Filmin després i tu compri i gent amb ulles de pasta molt grosses ho puguin veure. A Netflix hi ha humoristes tenint hores de comèdia americans i britànics fonamentalment que són molt pitjors. No, i espanyols, bastant I bons espanyols que són bastant pitjors. Són bastant pitjors, ja no de Vaques Flaques, sinó del mític del Magí, pensava en el mític jo ara. sinó d'altres tal. Què fa falta per acabar de democratitzar aquesta comèdia catalana cap a les plataformes, que algú ho compre? Vull dir, no tot el món sap anglès, i tu t'ho subtitulen i moltes llegeixes, coses, ja tio. està. Jo estava molt obsessionat amb el tema de que havíem d'aconseguir construir un circuit que acabés desembocant en especials de comèdia en català i de més, i si bé és una cosa que estaria molt bé que passés, jo crec que estem a anys llum de que això passi, partint de la base que el coneixement que es pot tenir sobre comèdia en català, els que tenim aquí, els que som aquí, és un, però en general comèdia en català, i des del respecte, és el Quim Masferrer, el Peyu, i ja està, que van girant per tot arreu i fent quartos i tal. Aleshores, crec que hi ha un esvoranc bastant gros entre la percepció que tenim nosaltres del que estem fent i la percepció que té la resta de gent del que estem fent. Jo crec que primer la gent hauria de saber que existeix
a aquest tipus de comèdia en català, l'hauria d'anar a consumir al lloc que és el teatre, i després ja arribarien els especials i les coses, perquè si no tothom s'obsessiona en tenir el seu especial de comèdia, i jo que tinc el meu, per exemple, està col·locat al 3CAT enterrat sota 18 capes de formigó, que si no vas a buscar-lo tu directament no el pots trobar, que el van posar, evidentment, està allà i no puc queixar-me perquè està allà i tot el que tu vulguis, però està allà més perquè ells puguin dir que tenen un especial tal, que no pas per després la repercussió que en té. El Sostre està més en què a Catalunya hi ha molt pocs espais per fer les coses, hi ha molt pocs espais i sempre estan ocupats per una sèrie de persones que porten 30 anys ocupant aquests espais, doncs perquè també es volen guanyar la vida aquestes persones i han d'ocupar aquests 4 espais que hi ha. A la cultura catalana passa el mateix, amb la comèdia està passant ara, però passa el mateix amb la música, és a dir, només hi ha 2 pantalles del Guitar Hero. Només hi ha el mainstream més absolut i subvencionat i marques i tot no sé què, i l'altre és una pilota d'underground gegant que t'abarca des del grup que porten 15 anys tocant i que fan de puta mare i tal, fins als tios que porten, o les ties que porten 2 setmanes tocant a un garatge. Aleshores, Catalunya és un constructe i és un aparador, com que és un país que sobre el paper no existeix, hem d'inventar-nos-ho tot d'alguna manera per fer veure que sí que existeix. La música en català, anem a fer que la música en català és l'hòstia, agafem aquest gènere, aquest no sé què, ho inflem a tope i ara això és el mainstream. I a l'altre costat tens una pilota de coses, però no hi ha... És a dir, jo crec que la solució, o si més no el camí, hauria de ser poder estratificar més aquest circuit, poder estratificar més les carreres de les persones i que hi haguessin més espais per fer les coses. Que tu potser poguessis guanyar-te la vida fent comèdia en català sense la necessitat de tenir una hora o un especial de comèdia penjat al 3CAT, que tu fent actuacions fent 3 bolos a la setmana de 300-400 euros, doncs ja, evidentment et sortissin els números. Però no hi ha tampoc els espais per fer això, ni tampoc hi ha, ho sento molt, l'actitud de la gent i del públic per sustentar aquesta oferta cultural. Perquè, siguem clars, costa molt en aquest país que la gent surti de casa seva. És més fàcil que algú truqui els Mossos d'Esquadra perquè estan fent soroll als del bar de baix perquè hi ha un concert de música en directe, que no pas que aquesta persona vagi un dia a veure un concert de música en directe. Fins que no ens traiem de sobre aquest llepacirisme i aquesta cosa carlino convergent escarosa de que la vida és mongeta tendra i patata i veure la reposició del com si fos ahir a la nit, costarà molt de que certes coses no sembli que van a fer un pico i després se'n vagin a la merda perquè només s'aguanten si estan subvencionades. Saps el que et vull dir? Sí, i tant. Per què creus que, per exemple, un diumenge a la nit et fan un programa com Bestial que deu costar una realitat de diners i no fan un espai de monòlegs que segurament seria molt millor, encara que aquí som molt fans del programa Bestial i del botó Bestial. T'he de dir no l'han cancel·lat, que ho sàpies. T'he de dir que el vaig veure per primera vegada el diumenge passat i va ser com drogar-se, bàsicament. Em va passar com, saps els qualuts, les drogues aquelles del Lobo de Wall Street, que dius, és una droga pensada és un somnífer, però està caducat. Aleshores, si tu aguantes lo suficient com per no dormir-te, et pega un colocón de l'hòstia. Jo t'ho juro que estava veient Bestial l'altre dia i m'ha passat el mateix però amb la vergonya aliena. Vaig pensar, si aguanto lo suficient com per no tirar-me per la finestra ara mateix, això serà increïble. I ho va ser. Va ser una experiència increïble. Quina era la pregunta? No, dic, per exemple, un espai com Bestial, perquè no es podria fer una secció de monòlegs o un programa de monòlegs amb gent com tu, Magí, Manel Vidals, Josep Catalans, Oye Sherman... Per diversos motius. El primer és per aquest viatge de percepció que t'he dit, que una cosa és la realitat cultural que tu perceps i que tu entens que hauria de funcionar, i l'altra cosa és la del gruix poblacional de Catalunya i, evidentment, de tot arreu. Però tampoc funciona, perquè té una audiència de merda el programa. Vull dir, és que realment... Sí, però també s'han gastat molts quartos, llavors com a mínim han d'acabar-lo de fer. I després hi ha tot el tema de que, bueno, és com certes persones, certes productores, certs no sé què, doncs a vegades tenen més facilitat d'accés per col·locar determinades coses i també que aquest és un ofici, l'audiovisual en general o la cultura fins i tot, és molt de vendre la moto. Aleshores, tu quan veus que una cosa s'acaba fent i que no funciona, tu potser t'has perdut totes les reunions que hi ha hagut abans on se'ls ha venut la moto a penya dient que això seria l'hòstia, perquè tothom es pensava que això seria l'hòstia, perquè pensem que són males decisions basades en interessos i en no sé què, que també n'hi ha, però la majoria de vegades és que hem d'arribar a la conclusió de que la gent que té 50 o més que estan ocupant determinats llocs
no tenen ni puta idea de res. Sí, sí. No saben què és el que funcionarà, què és el que no funcionarà. Estan donant pals de sec constantment perquè és que un dia pot funcionar un vídeo d'una merda en un tàper donant voltes a un microones i ells no ho entenen. Aleshores diuen, hòstia, bestial, diuen La Paloma, famosos, Viviana Vallvé, cultura, de cop i Arturo volta un Valls. punt Joan Laporta. de ballarines. Diuen, funcionarà segur. I no funciona. Però bueno, a l'Ostrell tampoc li va funcionar al principi del col·lapse, vale? I ara li està funcionant. I bàsicament, ja no és ni l'Ostrell, és el Jordi González. I és un programa bàsicament on Jordi González entrevista a espanyols, vale? Però la gent ho mira. I per què és que la gent, quan mira una cosa, moltes vegades l'últim que li preocupa és si aquella cosa li agrada o no li agrada. Ja, Estem parlant de tele, és a dir, sí. tendim a pensar que per consumir tu una cosa t'ha d'agradar i això és mentida. És costums. Tu mires el que et posen a la tele i és igual el que et posen. I molta gent a tot arreu s'ha fet famosa perquè porta molts anys estant a la tele, independentment de que potser aquesta persona no li acabi d'agradar mai a ningú, però està a la tele. Per tant, ja està. És a dir, la tele és una cosa que s'observa passivament. Aleshores, bueno, no sé ben bé on vull arribar amb això, però que hem d'entendre tota aquesta crítica, tot el no sé què. L'altre dia vaig anar a fer una xerrada a Girona, no sé què, i hi havia un tio que va aixecar la mà al final per fer més que una pregunta, una reflexió, i parlava del programa Bestial i parlava de com havia sigut un triomf de l'audiència el fet de que haguessin canviat aquest programa de franja horària o no sé què. I tot i que a mi el programa Bestial és un programa que potser no m'acaba d'agradar o no trobo necessari, hi va haver un punt de pensar, hòstia, si sents com una victòria això, què diu de tu? Realment què diu de tu? Oh, hem aconseguit que ens canvin de la tele a un programa. Volies tenir un país, fill de puta? Volies tenir un país i t'estàs conformant amb que et canviïn un programa de tele. És que per mi és petitesa, grisó i senyors baixets i calvos. Sí. Parlant de... El qual acabaré... Vull dir, entén-me. Vaig cap allà, saps? Parlant de grisó i petitesa, fa 8 anys un esquirol podia creuar Catalunya de CDR en CDR, ara ho fa de podcast en podcast. Sí. Bàsicament és on ha quedat tot. És això, és on ha quedat tot. Tu no vas ser menys, Marc. Jo vaig fer, Tu vas fer una col·laboració a un podcast una d'un col·laboració company. a un brillantíssim podcast de Guillem Camós, des d'aquí saludem. Baleoc. Sí. Baleoc, que és el que seria un programa de Sebastià Darbó després de dinar LSD i sopar ketamina, més o menys, era un còctel i d'ahir sortia Baleoc. És el que fèiem, sí. Vale. La pregunta és, a mi m'agradava molt, insisteixo, l'autoproducció, era una cosa molt autoproduïda. És l'única forma de fer un contingut realment original, vull dir, parlava perquè el que deia una mica el Guillem, no? Del Bestial i altres coses, que al final sempre estàs veient una mica el mateix, pegat la volta 2 vegades a la Però TV. és que la gent vol veure el mateix. És que la gent vol veure el mateix. La gent vol votar Convergència. És que la gent vol el seu plat de mongeta tendra i patata. És que t'estàs equivocant si penses que la gent no vol el mateix. Fa 2 temporades vaig fer una secció a l'Està passant, que és la cosa més mainstream i xarca que et puguis imaginar. Val? No passa res, és necessari. A mons pares els encanta. Vaig fer una secció sobre el santoral, enrient-me una miqueta fent sàtira de vides de sants. Que t'ho juro que la gent em parava pel carrer per dir-li que no li agradava, que si era si podia canviar que què feia ficant-me amb els sants i que no sé què i que no sé quan. Que estem aquí, Toni, escolta, Toni, dic que dir una cosa, que no? vosaltres estigueu al casal Revolució, l'engranatge, a la zona franca, no sé què, no vol dir que el gruix de la Dir-li revolucionari és una miqueta no vol dir que el gruix de la gent és una altra cosa. Ara, això sí, quan vaig fer-ho de les classes, bueno, em paraven i em felicitaven pel carrer, perquè expliques coses de les Perquè era contingut convergent. Que puto asco, tio! Amb cara de puto fàstic. Però bueno, te n'acabes adonant que tu tens una visió del món i la majoria de gent en té una altra. Llavors, t'has de no conformar, sinó que has de a consciència, voler ser minoria, dissidència i de que potser les coses no et vagin tan bé. És que el que no podem és jugar a dos bandes. El que no podem és fer una cosa subversiva, original, rara i indie i alhora que ens patrocini Estrella d'Am i voler estar no sé què. No es pot, vull dir, no es pot. You can be half a gangster. Halfway crooks. No es pot, aleshores hem de triar. És Hasselhart, ara mateix, el Halfa Gangster. És el perfil de tal. Realment era l'únic programa que hi havia en AudioCat, la biblioteca de podcast en català, on hi ha 750 podcasts, per cert, és una cosa que m'agrada. I era l'únic vídeo. Era l'únic
podcast que parlava d'això, no? De misteris en este punt d'humor, de comèdia, en este gir. A mi em passava una mica que vosaltres, no? Que també tinc el cervell tan fregit per TikTok i els reels que tu comparteixes que a tot dic valeoc. Vull dir, Sí. N'hi ha moltes històries, jo és que vull animar-vos a que torneu d'alguna forma, hi ha moltes històries catalanes per treballar dintre del món del Baleoc, i et diré alguna. Vinga. Diré alguna, aniré tirant-te per camificar una mica això, i tu em dius si diries what the fuck o Baleoc. Et diré Baleoc a tot. Vale. Bueno, tira. La primera és que a la Mussara, a Tarragona, hi ha una porta adimensional, que no interdimensional, adimensional. Això és molt important. És un misteri que va destapar el mateixíssim Sebastià d'Arbó. Baleoc, però què és una porta dimensional? Pues és que la gent arriba allí i desapareix. Uau, Desapareix, simplement. Entra a un bosc que hi ha a Tarragona i no torna. increïble. Increïble. Vull dir, és i Sebastià d'Arbó va fer un especial de... Atenció, Ignacio, que estem evolucionant en la producció del programa. Ojo! Ojo, Ojo, Aquí tindríem... I això- aquí Ah, jo tindríem... pensava que això- ens patrocinava HBO. I això no estava preparat, vull dir. Per què desapareix tanta gent en aquest Fer poble? un clic no estava preparat. No estava preparat. M'encanta. Mira, la conversació. Posa una mica de zoom, Ojo, posa una mica de ojo, zoom, ojo. mira. Zoomeix-li aquí. L'investigador del món ocult és un títol increïble. Sebastià d'Arbó explica les misterioses desaparicions del poble abandonat de la Mussara. Sí, sí. També hi ha uns avencs molt profuns just de la Mussara. No vull dir que estigui relacionat. Sebastià va arribar a la conclusió de que no. Bueno, clar, de que no estava relacionat. Per això és adimensional, perquè ell només mira cap a una dimensió. Si mirés cap a baix els veuria tots. Efectivament. A mi és una cosa que... Bueno, sempre... I a mi m'agradaria que fos veritat. Quins són els ingredients per crear una bona història així creepypasta d'aquestes que dius, hòstia, una porta dimensional en un poble remot de Tarragona? Jo crec que és agafar algo de la quotidianitat i de cop i volta ficar-li una espurneta d'alguna cosa. Però ha de partir sempre de la quotidianitat, perquè si no ja és lore i ciència-ficció. Vale. Però agafa qualsevol cosa. Tu pots inventar-te una història de la nevera aquesta. Jo què sé, saps? Jo l'he recordat, perquè tinc mala memòria a vegades, que feies algo de temps de silenci. Fèieu com un Twitch en viu, pot ser? Sí, jo a la pandèmia, diguéssim Temps de que silenci, a la pandèmia es van prendre moltes decisions estranyes. I una de les Jo recordo plorar de riure amb un concret que parlava de Llorenç i el seu pentinat i alguna així, era increïble. Sí, vaig voler revisitar la sèrie Temps de silenci de TV3, 2 temporades, perquè hi ha una cosa que també estic molt anticatalà avui, però és igual, no passa res. Estic a res de tornar-me al verbo Adella, jo. Hi ha una cosa que també em toca molt les pilotes, que és aquesta nostàlgia televisiva, no? De que tot el que es va fer als 2000 era l'hòstia, no? Era increïble. I hi ha un punt que jo vaig voler anar allà a veure això. I, hòstia, Temps de silenci és una sèrie amb els estàndards que podem tenir avui audiovisuals, que vale que hi ha una diferència, però és genuïnament dolenta. És una sèrie dolenta. I per més que jo l'analitzava en clau de lo dolenta que era i me'n reia de les trames i de l'acting de la gent i de no sé què, la gent que veia al Twitch la seguia veient i em seguia dient no, Marc, pues que jo la tornaré a mirar aquest estiu, la sèrie, perquè m'agrada. Insisteixo, no volem veure aquelles coses. És a dir, per veure una cosa no fa falta que ens agradi. Yeah. Però, quina era la pregunta? No, era un record meu. Era un record. No era una pregunta, era un record. Era un ja punt. no és ni una reflexió. Eren uns punts suspensius. Hi ha una teoria conspiranoica que tira de no records, que, vale. que maneja una penya bastant nazi per Twitter, Sí. que és el negacionisme de l'Eixample. What the fuck? Negacionisme o what the de fuck? l'Eixample. Sí, negacionisme de Això està l'Eixample. passant? Això existeix. Sí. És gent que em va arribar a mi a Twitter. I què és el negacionisme de l'Eixample? El negacionisme de l'Eixample és una teoria conspiranoica que diu, pues, igual que les piràmides que les van posar entitats, que l'Eixample realment no es va construir i que de sobte un dia simplement va aparèixer. Va aparèixer. I la seva base és dir que no existeixen fotos de la construcció dels blocs de l'Eixample. Hòstia. Com pot ser que tantíssims blocs en els mateixos anys, Hòstia. una ciutat sencera s'edifiqués en 2 anys? Algú va fer, és impossible. Algú va És fer veritat. com quan tornes a començar la partida del Quién es quién, no? Va fer com tac! Pensa. I va sortir tot el bloc de l'Eixample. Pues estaria bastant guapo, tio. I a més t'he de dir que jo potser estic bastant a favor del negacionisme de l'Eixample, perquè si no vol dir que m'oriento molt malament.
Jo a primer de carrera una nit em vaig emborratxar molt. Una. Va haver una? Mira, que no sé què m'ha passat. Em vaig emborratxar molt. I teníem 10 euros per tornar a casa amb taxi, 3 persones. I n'hi va haver un, jo vivia al Clot, i un del company va dir, tio, anem amb el taxi fins a la Monumental, que jo visc per allà, i ja després tu te'n vas cap a casa. Jo anava amb amb aquest col·lega i amb un altre de Vilassar. I llavors el taxi ens deixa a la Monumental i jo dic, vale, Enric, doncs ara cap a casa en 20 minuts estem a casa. I al cap de mitja hora creu la Rambla a Catalunya i dic... Això no és la Rambla de Poblenou, no... Dic, crec que no. I llavors dic, no, és que això és que no hem arribat al Passeig de Gràcia. Imagina't la que portàvem una sobre que no en volíem una altra, ¿vale? I li pregunto a un tio que estava a un banc, dic, perdona, al Passeig de Gràcia, i em diu, cap allà, del rotllo, te l'acabes de passar al Passeig de Gràcia. Llavors jo vaig fer càlculs i vaig dir, vale, Enric, d'aquí 3 quarts d'hora serem. Llavors és possible que aquella nit el que va passar és que va aparèixer l'Eixample de cop i volta. Correcte. Perquè jo ho tenia claríssim fins que vaig començar a deambular per allà. I, doncs és gent que... M'agrada molt aquesta. Sí, va alternant a Twitter memes de Hitler tenia raó amb negacionisme de l'Eixample. Però això pregunto, és guió teu o és veritat? Això està No, passant. això és real, això sempre és real. Està passant? Sí. Jo no podia inventar alguna cosa tan bo. Sí. Vull dir, això és increïble. Deia precisament avui, deia el Basté, que un de cada 3 catalans creuen en teories conspiranoiques. De fet, un de cada 2 entre els votants de Vox i Aliança Catalana. Oh, quina sorpresa. És sorpresa. La pregunta és si Baleoc d'alguna forma va ser un contrapoder a la capitalització del fenomen conspiranoic per part dels podcasts de penya més etretes que masturbar-se en fotos de Nayib Bukele. Sorbo dramàtic. Jo crec que sí que potser des de l'esquerra faríem bé de tornar a fagocitar-los i a prendre'ls moltes coses que la dreta ha capitalitzat. Entre ells les teories de la conspiració. Les teories de la conspiració eren una narrativa d'esquerres que des de l'esquerra funcionava perquè posava en qüestió certes coses que estaven de l'establishment i de com estaven construïdes, no? I ara s'han agafat aquests. Llavors, de cop i volta et trobes que estar en contra d'aquesta gent és com defensar el Pedro Sánchez. Saps el que et vull dir? Et trobes com... És fort, eh? Jo m'he trobat en aquesta situació. Trinxera, no? És com quan... Sí. El Quique García de la Llama m'explicava que té un amic punky i que durant la pandèmia es va trobar que en les trobades on es reunia la gent que estaven en contra de la mascareta només hi havia punquis i fatxes. Correcte. I és perquè tots els altres que potser el de la mascareta ho veiem més o menys com una tonteria i tal, però vam dir, no seré jo el que ara associïn amb aquesta gent fatxa perquè el de la mascareta és una tonteria. I passa molt, i no només passa amb les teories de la conspiració, tio. Hi ha tota una narrativa, que això ho volíem parlar al Baleoc amb el Guillem algun dia, si tornem parlarem de la cosa aquesta. Perfecte. Tota aquesta narrativa, tota aquesta invasió que tenim ara de coach motivacionals i de l'aixecat d'hora i el de fer exercici, terrible. I el d'estigues en forma, el de menjar bé, em toca molt els collons que ho hagi capitalitzat la dreta. Ja, perquè això era molt punky abans. Perquè realment és com que, vale, sí, derecho a la pereza i tot el que tu vulguis, però que si currar-s'ho i posar-se les putes piles es reivindiqués des de l'esquerra, segurament seria una eina que es faria servir per defensar uns altres valors, que no, ara és com... No, ara hem de ser uns putos vagos... No, vull dir, cuidado, eh? No sé, s'entén per on vaig o no? Sí, 100%. Que ens estan robant coses que potser hauríem d'estar defensant nosaltres. Què proposo jo? Robem-los l'esbàstica. No sé com ho hem de fer, però intentem que ara lo de l'esbàstica sigui com algo com trendy. No sé com ho hem de fer, tio. L'esquerra era molt antidrogues, perquè les drogues era com que ennubilaven el jovent. Sí. I això s'han quedat molt ells, tot el tema... de ser antidrogues. Però què passa és que també se'ns ha portat a un lloc, i no vull ser victimista ni res, però se'ns ha portat a un lloc en el que, com que no hi ha cap proposta ni cap solució prou sòlida ni cap projecte que tu vegis que té un futur prou consistent, entén-me, el bàlsam que et pot donar la droga o certes addiccions jo el comprenc perfectament, i inclús fins i tot et diria
mentre sé veu una aigua en gas. No sé fins a quin... No, sí, però una cosa és el que jo experimenti Una cosa és el que faci amb el i l'altra públic, cosa no? són les meves idees. I jo ara estic en els textos començant a fer una apologia molt bèstia de la droga, perquè crec que el que tampoc pot ser... És a dir, com t'ho diria, tio? És que no sé com explicar-ho. No sé com explicar-ho. Que és el tema moralisme, potser, o... Sí. No, és a dir, quan els gimbros i aquesta penya derechuza i de no sé què com t'ho diria, critiquen la droga, critiquen el consum i no sé què, ho fan en defensa de la construcció d'un projecte encara que sigui el seu i encara que sigui aquesta cosa de superació personal i no sé què. Quan des de l'esquerra critiquem el consum i el no sé què, ho fem des del... està malament. Sí, del moralisme, sí. I és com, bueno, o més enllà de l'estar malament, tu em construeixes... Desenvolupes i em dius que anem a algun lloc i que per això no podem estar drogats tot el dia, vale? O aleshores com a mínim deixa que em drogui. Correcte. No? Perquè si no, també hi ha un punt de que no sé... Perquè el que està malament què són, les drogues o passar-s'ho bé? Perquè la meva iaia va drogadíssima, Sí. Llavors, el que està socialment mal vist de les drogues és passar-s'ho bé. Exacte. No sé, hi ha molta doble moral, hi ha molta doble rasero amb això, però crec que hauríem de profunditzar-hi una miqueta més. De fet, ho deies en un blog, diria, o en algun moment de la vida, en algun espectacle ho has dit, el tema de ja està bé d'usar les drogues com una eina per produir més i de treballar més i de posar-nos a tope amb la feina, referent a no sé, la gent de màrqueting i la cocaïna. Sí, els que defensen el microdosing per fer feines creatives de no, va, LSD però només una miqueta perquè així puc fer una campanya per gallina blanca. Fill de puta! Fill de puta per gallina blanca! És com, no, de droga per lo que és. Anem a l'última teoria o pseudoteoria o creepypasta i així ja passem de bloc. La història creepypasta és que a Pratdip, un poble també de Tarragona, hi ha gossos vampirs. Epa. Per enmig del bosc. I el lore que darrere és que Deep, en no sé quin idioma balcànic, vol dir vampir. Literalment. I Prat vol dir gos. I Prat vol dir Prat. I és el Prat dels vampirs. El Prat dels vampirs. I per aquí deriva una història en què hi ha gossos vampirs. Tant de bo sí, Baleoc. What the fuck, Baleoc. Baleoc. Si no hi ha what the fuck, res, Baleoc, endavant. Pues ja està, canviem de bloc. Sabies que a la Índia... És que tinc una història per tot. A la Índia van començar a donar antibiòtic a les vaques, perquè com que són sagrades, la gent no volia que se les trobessin mortes pel carrer i tal, i van començar a donar-los antibiòtics perquè visquessin més i no sé què. Llavors va resultar que aquests antibiòtics era l'única substància que els voltors no podien digerir, que eren els voltors que es menjaven els cadàvers de les vaques. Llavors, aquests antibiòtics van acabar amb tota la població de voltors de la Índia, que aleshores va pujar com una altra espècie de carronyaires que eren els gossos asilvestraus. De carrer. Els gossos que estan al carrer, amb la diferència de que els voltors no transmetien la ràbia i els gossos sí. Llavors hi va haver una epidèmia de ràbia increïble per culpa de donar-li antibiòtic a les putes vaques. M'encanta. No m'ho he inventat. M'encanta. Guatemala a Guatepeor. Pues vinga, va. Ara, Marc, passem a descans i refrigeri, que és una secció que bàsicament fem una cortina, però bàsicament et seguim fent preguntes. Bueno, i en aquest cas serà una miqueta més joc, ja que avui vull posar una miqueta d'ordre dins del caos, que és l'humor, perquè, siguem sincers, jo crec que hi ha molts tipus de monologuistes i no tots són iguals, no totalment. N'hi ha que observen el món com si fossin filòsofs en crisi, d'altres que viuen atrapats dins d'un univers d'absurd propi, i després hi ha els que pugen a l'escenari com si els haguessin enxufat directament a un endoll de 220 volts, entenent enxufar com esnifar, i endoll de 220 volts com cocaïna. I per descobrir quin d'aquests tres éssers habita dins teu, Marc, hem creat un test totalment científic avalat per la Llados University i dissenyat amb el mateix rigor que la coartada de Carlos Mazón. Avui sabrem, amb proves empíriques i un punt de diversió i un punt de lleugeresa, ens ho passarem bé. Quin tipus de monologuista ets. Però abans farem un repàs a quins tres tipus tu pots ser. Primer tenim l'observador crític. Aquest és el monologuista que vol el món i no li quadra res absolutament. És aquell que converteix la política, les xarxes socials o la vida moderna en un camp d'experimentació filosòfica
Una mica turres i tot sigui un punt pedant. Per la mironia, Bastant aquest. amb un punt de ràbia continguda i sempre amb la sensació que el món s'està enfonsant, però ell hi posa una acudit a sobre. És humorista i sociòleg a parts iguals amb tot això que comporta. Després tenim el segon tipus, que seria el narrador absurd. Aquest no observa el món, el reconstrueix, no parla de la realitat, simplement l'inventa, converteix una anècdota banal en una epopeia surrealista, un detall insignificant en un malson hilarant. És el tipus de monologuista que et fa riure sense saber per què i quan acaba no saps si t'han explicat un acudit o t'han revelat un secret còsmic. El seu humor es descriu exactament igual a com els descriu la seva terapeuta, estrany, poètic i totalment lliure de sentit comú. I per últim tenim el meu preferit, no perquè m'agradi el tipus d'humor, sinó per la figura, que és el showman brut. Brut de brut, no de bruto. I aquesta persona no explica acudits, dispara, és intens, físic i viu l'escenari com si fos un esport de contacte. Crida, improvisa, s'hi deixa la veu i, si cal, també la dignitat. Fa servir el cos, el gest, el ritme per mantenir el públic en tensió constant. És el tipus de monologuista que podria fer stand-up en una discoteca, un casal d'avis o en un míting electoral de Vox i aconseguir exactament la mateixa reacció. Aquest és el perfil de monologuista... Toni Muquilló, estem allà. Ara ens entenem. Aquest és el perfil de monologuista que no dona treva. És el que surt a l'escenari com si hagués esmorzat cocaïna de primer, Valium de segon plat i cocaïna de nou de postre. Un esmorzar en 3 serveis. Llavors, tenim l'observador crític, el narrador absurd, el showman brut, i ara et faré preguntes i al final, o sorpresa, et direm quin tipus de monologuista ets. I si empates no tinc cap mena de solució per dir-ne-te. Llavors, primera pregunta. Quan et passa alguna cosa absurda, Marc, com ho gestiones? A. Ho converteix en una reflexió sobre la decadència de la civilització occidental, fent una metàfora elaboradíssima de la temporada de Tata Martino al Barça, per fer el paral·lelisme. B. Ho apuntes a una llibreta i després hi afegeixes Dolphins, Jesucrist i un tall de pernil acompanyat d'unes lírics que penses performar en viu amb cants gregorians. I C. Normalment bastant borratxo, que oblides quines coses han passat i és per això que el teu estil segueix inalterable des de principis dels 2000. Bé, li afegeixo uns gats, unes lletres, Jesucrist i t'has de pensar que quan a mi em passa una cosa absurda jo m'enfado molt. Vale. M'enfado moltíssim. Hi ha una llum a casa meva, la llum de la cuina, vale. Es fon, s'apaga i s'encén a voluntat pròpia. Aleshores, jo, lluny de canviar la bombeta, perquè si segueix bé vol dir que la bombeta no és el problema, sinó que hi ha un altre problema, lluny d'investigar quin és el problema, jo he arribat a un punt en el que quan se m'apaga la bombeta mentre jo estic cuinant, miro a dalt, faig... Llavors s'encén i em sento com si ho hagués fet jo. Saps? Aleshores, crec que construeixo narrativa al voltant d'algo absurd, com que tinc un tema de tensió a casa que no funciona bé. D'això Sebastià Darbot fa un article al Nacional. Jo t'ho juro que a vegades li parlo a la bombeta com si hi hagués un fantasma, Sí, com si fos una àvia d'algú o un avi i dic com... I llavors s'encén i dic, vale, perfecte, gràcies, avi. Deixa de tocar-me els collons ja, tio. No sé, parar ja, tio. Llavors, segona pregunta. Com és el teu escalfament abans de sortir a l'escenari? A. Llegeixes 2 columnes d'opinió i medites sobre la hipocresia humana. B. Parles amb una cadira durant 20 minuts fins que et contesta. A la cadira hi ha un mirall on et pots veure tu mateix el reflex del teu cos en pilotes, amb la polla prensada entremig de les cames, formant així la clàssica vagina masculina. I C. Et mires al mirall, et piques el pit i dius avui per totes animal, després t'inclines, mires al mirall petit i te'n pintes una. Lo del mirall petit no, perquè jo sóc d'un petit reducte de gent que no ha consumit mai cocaïna. Jo també. Però sí que fins fa relativament poc el meu ritual eren pitis i birres. Molt bé. I així preparàvem el show. Per assimilació la C, direm. La C, sí, clarament la C. Té pinta que empatarem. El mirall era el de la nevera, de les birres. Esteu fent les vostres coses, no? Quan pugueu, No, o sigui que jo ho faci perquè estic marcant, perquè realment et vull donar un resultat al final. Tu ja vols, estàs fent... És un tria de la teva aventura totalment... Que ho faci l'Ignacio no té cap mena de sentit. L'Ignacio t'hauria d'estar fent molt de cas, però això li falla sempre. És un TDA no diagnosticat. Següent pregunta, segueix. Marc. Quin és el teu públic ideal? A. Gent que riu però amb cara de estic aprenent coses, és a dir, oients de Someva, jubilats i professors d'escola pública catalana. B. Joves completament ebris, consumidors d'un gran ventall de drogues amb certa predilecció pels derivats del cannabis. C. Gent que crida, aplaudeix, xiula i que inconscientment ve ja molt disposada a trencar la quarta paret i com moltes cites de Tinder públic, moltíssimes cites de Tinder tot el rato. No, porretes. Porretes, no? Perfecte. No apunto perquè...
porretes però no sotaneros, saps el que et vull dir? Sí, és a dir, no. no és el mateix públic, eh? Hi ha alguna dona? No. Hi ha alguna... Sí, alguna. Hi ha En alguna els meus dona. espectacles crec que alguna dona... Hi ha alguna dona hi ha. que no és parella de ningú. Sí, està No, molt bé. clar. Vull dir que venen voluntàriament. Mira, jo crec que la sotana- Però que també són porretes. El problema de la sotana és una mica el redneck que parlàvem abans, potser és... Aquí sí que... No vull tampoc donar certa... No, és això, són porretes però no sotaneros. Molt bé. Per última pregunta. Porro sí, Digues. és pit no. Ja està. La gent cridava consignes com porro sí, porres no. Això era un tall famós de... Què fas, Marc, quan algú no arriba al teu acudit? Que no passa mai, però si en el cas que passés, resposta A, penses que és culpa del sistema, el nivell educatiu ha baixat moltíssim en els darrers anys. B, te la sua, la qüestió és que no entens quan sí riuen. O C, fas un altre acudit, però més fort i amb més paraulotes, acompanyant a poder ser d'una falta de respecte cap a algú del públic en referència a la seva professió, gènere i o aspecte físic. Estic allà, eh? Estic allà. Faig veure que me la suda, és a dir, Vale. estic entre la B i la C. Faig veure que me la suda, però en realitat estic preparant dir el següent acudit amb moltes més paraulotes i M'encantaria... Ara anem 2B, 2C, pot ser? Crec que sí. M'encantaria que acabés sortint la B, que l'havies pensat per Miguel Noguera, segurament. Correcte. M'encantaria. No fem el mateix. No, Més falta. s'escolta tot. Sabria estar greu. I l'última pregunta, l'última pregunta, Marc, com et descriuria la teva mare? A, i això són tot entre cometes, un noi molt llest però sempre enfadat amb alguna cosa, una mica turres. B, sempre ha sigut molt especial, no l'entenc però sembla feliç. O C, insufrible, jo només li demano que no m'agafi diners del bolso per comprar droga. Molt bé. Sí. I amb això I amb això tenim un empat. Un empat. Llavors tenim que el Marc és un narrador showman absurd i brut. Doncs ja Em està. sembla una descripció Ja està, perfecta. ho tindríem. Una descripció increïble. Magnífic. I ara, una altra cançó. La zona de la Ja mort. estem acabant, no et preocupis. No, si estic bé, encara no m'estic pixant molt. Jo una miqueta. Marc, ara venen les preguntes, són de veritat, et sentiràs contra les cordes. Preguntes per a aquells que et vulguin conèixer una mica millor. La dinàmica és molt senzilla, no està copiada de cap podcast, pot ser de tots alhora, de fet. Preguntes picadetes Ja és com- de cara o creu. Arribarà un sentit que no farà falta que la Clar. IA faci podcast, perquè ja el pastitge serà al tant... final acaben ser cap El que el preocupa no mateix. és que la intel·ligència artificial faci coses com les persones, sinó que les persones comencem a copiar la intel·ligència artificial. Efectivament. En este blog hi haurà preguntes doncs, més senzilles, com per exemple podem trobar en un podcast de Someva. Guillem. Començo. Marc, definir-te com un home deconstruït o definir-te com un home lliure pensador? És la idea que busquem en És aquesta la idea. pregunta. Que asco. Prefereixo lliure pensador que de construït. Lliure pensador. Ja sé que el lliure pensador sempre acaba decantant molt cap a la dreta, però de construït... És que dir la paraula de construït a 2025 és no mola. duríssim i... No mola gens. No ho direm. Ignacio? Marc, exploració del punt P, sol o acompanyat? Del punt P. P. Sí. Què és el punt P? Ja, jo tampoc. Hòstia, al final serà l'únic que ho fa. Lo de ficar-te una cosa No. pel cul i toques allí el Ja, però Collons, no era botó en plaer. G? No, això és per les dones. Pròstata. El P és de pròstata. Pues està. Explora el punt P. El punto sol polla. o acompanyat? Clar. L'altre dia em va venir un flashback de pubertat, Ui. de Implicava un professor d'educació física? de ficar-me el mànec Jesuïta? d'un desatascador pel cul. A la dutxa. No. Hòstia, Em va aquesta venir la- com així i vaig pensar... Oh! I vaig dir... I va aparèixer algú i vaig i dir- et va punxar vaig aquí dir- l'ombro vaig ja, dir, vull dir. hòstia, sí que ho havia fet alguna vegada. Sí, carinyo, sí que ho havia provat. No. I la llum de la cuina com fent pampallugues molt fort en aquell moment. I des que em va venir aquest flashback, veig el desatascador i dic, Dius, l'he hagut de joder. guardar. I dic, guarda'l. M'està provocant. No, per tant, et diria que sol, perquè Sol. després acompanyat no he fet... És que he tingut una vida sexual molt avorrida, jo. Bueno, No passa res. Menys quan tenia 12 anys i em sodomitzava a mi mateix amb el desatascador. T'ho juro que em va venir, que estava jo tranquil·líssim, tranquil·líssim. I de cop i volta com... Parem d'aquests records raros. Estic imaginant una terapeuta dient en veu molt suau: Marc, tu creus que alguna vegada pot ha fet tu alguna cosa i de repente tu imagines tu mateix Clar. abusant de tu? Jo abusant de mi. Si us plau. Següent pregunta. Juan Dávila o Tony Mook? Tony Mook.
Tony Mook. Perquè hi ha una diferència, que és que el Tony Mook treballa. És a dir, el Tony Mook s'escriu unes coses i després les fa. Juan Dávila va allà a dir-li zorra, negro i maricón a la gent, i llavors, dintre del que d'allò, el Tony Mook el considera un professional de la comèdia i el Juan Dávila un notes. Bueno, Juan Dávila era guàrdia civil o Era policia, nacional, sí. o és algo que Pensa, inventat el jo? 80% d'espanyols han sigut Sí, no? o s'ho han plantejat. Sí, bueno. Alta flipamenta o vaques flaques? Vaques flaques. El de flipament a mi ara em fa vergonya veure'l. Hòstia. Jo odio qualsevol cosa que hagi fet fa uns anys. Qualsevol. No sé, no tinc com aquesta cosa a mi, és a dir, sento... Fora de plano, fora de L'ha interpel·lat. I el de La quarta ha fet paret. així el fluorescent, i ara estic parlant amb el fluorescent. Jo qualsevol... No sé, és com que... Suposo, a veure, hi ha un punt de... Jo sento molt rebuig cap a mi mateix, tinc com molts problemes d'autoestima i molta mandra i molt autoodi. Aleshores, jo qualsevol cosa, quan l'estic fent, és com que vaig a fondo. Quan ja fa un temps que l'he fet, la torno a mirar i dic... Quina puta. No, què és això? Bueno, no Una sé. estrella, Per tant, a veure, diria que vaques flaques perquè, a més, crec que és un text més bo. I és un monòleg més bo. Teoria de la conspiració preferida? Hòstia, m'ho poses ara... Teoria de la conspiració preferida, Joder. L'Eixample estava molt bé, però... M'ha agradat molt de l'Eixample. Sí, sí. Perdona, que... Kudos als nazis de Et vull Barcelona. respondre de veritat, Amb fonaments. la primera cosa La meva que és la de em Paul vingui al cap. McCartney, la que està mort i el van suplantar i ara es diu Paul McCartney per la gent que creu en Lo de Paul hi havia lo de Que la Brit m'encanta. Lavitz, que també estava morta. Sí. No, Però és més mainstream, aquesta és més mainstream. I... teoria de la conspiració preferida... Joder, tio, és que ara no em surt. Si no hi ha aquella de que Austràlia no existeix, que també està guapíssima. Però és que... Aquesta està molt guapa, tio. Tu has vist Austràlia? Pot ser teoria de la No. conspiració creepypasta Sí, el que Endavant. vulguis. Llibertat total. Endavant. Jo és que em quedo molt amb lo dels golluts, tio. Els golluts estan molt És que lo guapos. dels golluts està molt bé. Què és això dels golluts? Els golluts, tio... Mira Baleoc, tio. Els golluts és... Hi havia una penya vivint a Ribes de Freser i tota aquella zona allà, però que també n'hi havia al Montseny, a finals del 1800 o així, que era una gent com estrafeta, com amb Sí, bulbs aquí la al part aquesta coll, de la paparra estava com i com que superdesenvolupada. eren molt follaven molt entre ells, llavors sortien tots com retrasats. Com Pere Aragonès, però i no encara sé més què. exagerat, no. I i vivien a Ribes de Freser i tal, i quan van començar, és a dir, es van adonar que el que els hi provocava aquestes malformacions era beure aigua amb molt de iodo que hi havia a les termes d'allà, però com que estaven muntant banys termals allà, bueno, els van acabar matant a tots. Hòstia. Bàsicament. L'últim gollut que està documentat el van matar el 1950 Vale. a Hi ha fotos, pedrades al Montseny. Hòstia. I hi ha fotos de les I hi ha fotos i ja es diu que són les que es van inventar la ratafia. Matar pedrades, que l'any 50 hi havia armes ja. I és com... Sí, sí. Sí, es diu que són els que es van inventar la ratafia perquè hi havia moltes famílies riques que els tenien a casa com de mainaders i sabien moltes històries per entretenir els nens i després sabien molt d'herbes. Llavors es diu que la ratafia ve dels golluts. Hòstia, doncs això ho miraré aquesta nit. Llavors, com que és molt nostrat i hi ha poques proves de que això sigui veritat o no, entenem que és teoria de la conspiració i que, bueno, golluts a fondo. Sí, sí. Molt bé. Estem sols a l'univers? Estem sols a l'univers? No, en absolut. Clar que no. Està. Taxatiu. Sí, sí. Aquí sempre fem una pregunta que ens agrada molt, que és sobre icones. Artur Mas de 2017, Oriol Junqueras de 2024. Artur Mas 2017, Oriol Junqueras 2024. en plan... Però Amb qui et quedes? Qui et quedes? amb qui em quedo? Oriol Junqueras 2024, però perquè soc còmic. Vull dir, com a referència de comèdia em serveix molt. Val. Criança tradicional o criança en comunitat? Tu, que al final... Jo et diria que criança en comunitat i quan s'acaba la criança, fora de la comunitat, aquests nens. Vale. A crear la seva pròpia. Sí. Ara suposem que se t'acaba el show business, no hi ha cap més alternativa que dues feines, que una és venedor d'un piso o influencer de criptomonedes. Influencer de criptomonedes. Seria l'única manera de poder seguir fent comèdia. Perfecte. I treballar poc. Aquesta te l'ha dit, votant, creador d'influencers I que, o perdona, Baleoc? amb el tema, no és que jo sí, No. no vull ser defensor d'això ni molt menys, però que la moneda no vinculada a un estat
és la moneda com entre cometes, perquè no és lliure, però entre cometes lliure, és una altra de les coses que la dreta ens ha robat Sí, 100%. i que no podem reivindicar com a... És a dir, després anem a la festa major de no sé on i has de comprar els tokens, perquè hi ha com una... Hem de comprar... En el fons, la criptomoneda són com els tíquets de festa major, no? Sí. Que dius, això val això i em serveix per un cubat. I m'ho Ens cauré. ho hem inventat nosaltres! Sí. I han vingut i ens han I quan robat. arriba dilluns no val res. I quan arriba ha dilluns aquell paper no val res. No val I ens res. ho han Jo robat els guardo, a veure la si puta repeteixen cara el disseny o alguna 4 cosa, no? neoliberals de merda. Hòstia puta. Creador d'influencers o Baleoc? T'estava votant perquè... Ah, de projecte, no? Sí. Vols dir Baleoc. Baleoc perquè me'l sento més meu. Molt bé. Val. Aquí ens has de donar 2 adjectius. Els catalans som, 2 punts. Els catalans som... Els catalans som, diria, irònics i rancis. Jo diria... Hòstia, m'ha agradat. M'ha agradat. I la següent és 2 adjectius. Els valencians sou... És que em vaig empadronar ahir. Benvingut a Catalunya. Adonai. Un aplaudiment, sisplau, un aplaudiment al Hòsties, públic. adonai. Molt bé. Els valencians... Hòstia, per què t'he de donar 2 adjectius? Perquè no et puc dir que tot lo bo que gaudim a Catalunya ve del País Valencià. Hòstia. És a dir, totes les coses a nivell cultural que reivindiquem com a pròpies venen d'allà baix. Vinga, vaig aplaudir jo sol, si cal. No, és veritat, és veritat. És veritat. És dir, tot el que és combatiu, tot el que és no sé què, diguéssim, de dalt ve el seny i de baix ve la rauxa. Sí, sí. Jo sempre m'identifico més amb lo de baix que no pas amb lo de dalt. Vull dir, jo per ser mig francès prefereixo ser mig valencià. El meu estimat Ricard Julià diu que els valencians venim del futur. Perquè tot el que experimentem vosaltres, diguem, els catalans, els valencians ja ho hem experimentat fa 300 anys, segurament. Sí, esteu molt més a prop de la desaparició absoluta i sou molt més decadents, i dins d'aquesta decadència l'heu sapigut articular des d'una rauxa i des d'un sudapollisme, fins i tot, però molt combatiu, que jo realment admiro molt i crec que construeix molt més això a nivell cultural que no pas certes actituds desmenjadetes de... I pelants. El Bernat m'ha dit que ha de viscar Barcelona, saps? Sempre amb Manel o... No, és broma. Evolució de monologuista preferida, Marc, actor de pel·lícules espanyoles o anunciant de casa d'apostes? Ojo, Ja sé que hi ha una mica d'overlap, però anem a triar una de les Sí, clar, perquè d'on venim? No m'expliques l'origen. Perquè a mi m'agrada el viatge i si només em dones al final... No, et diria que per dolenta que sigui una pel·lícula espanyola sempre és menys... Aquí sí que he fet aquesta cosa de podcast d'esquerres. Perfecte. Any 2040, independència de Catalunya amb conseller de subnormals Antoni Cori o República Espanyola amb Gabriel Rufián de president. Això, mira, ahir tenia aquesta discussió amb el meu pare. Hòstia, boníssim. Ahir tenia aquesta discussió Baixo amb el la meu música. pare. Ahir tenia aquesta discussió amb el meu pare. Perquè ens estàvem repetint i plantejant aquest fals dilema tot el rato. La resposta... És una pregunta de merda. Sí, de merda. Perquè és, perdona, 2040. Sí, 2040. Catalunya independent amb aliança... Amb un subnormal de conseller de subnormals o una república espanyola federal que nos dimos entre todos durante la transición 2.0 amb Gabriel Rufián i Parera de president del govern. Mira, et dic, la resposta Marc Serrats còmic, Cuba. Me'n vaig a puto Cuba, ¿vale? A viure bé i a estar borratxo i tal. L'altre, pues, me sento, posicionem-nos a República Espanyola Federal i Gabriel Rufián i tal. És a dir, jo abans soc moltes més coses que català, ho sento molt. No crec tant ni en la identitat, ni en el país, ni en el no sé què, me la suda. Puta aliança catalana. Sí, no, i evidentment des d'aquesta Espanya federal de puta merda i de no sé què seguiríem tocant els ous, Però el que no farem serà fer aquesta concessió de dir, bueno, és que és un dilema, és per donar per sac aquesta pregunta. És per veure de quién eres, no? Bueno, de cap a cap. a mi me la pela. Jo et dic això, et dic República Espanyola Federal i tota la història. Queden dos preguntes. Per acabar, destrucció d'Espanya o França? Destrucció d'Espanya o França? O la destrucció de França? Destrucció d'Espanya.
Jo crec que Curiós. No, és a dir, però és que jo si sóc i he sigut independentista no és tant perquè vull que Catalunya sigui un país com perquè vull que Espanya no ho sigui. És a dir, jo soc del Barça, soc antimadridista. Jo sóc una figura de la destrucció. A mi m'interessa la destrucció, no m'interessa la construcció d'identitats nacionals. Tota aquesta gent que diu jo vull la independència perquè la identitat catalana perduri al llarg de... M'és igual, no, jo vull la destrucció dels països, dels estats, jo vull un solar. Jo no vull... destrucció d'Espanya i després anem a per França. Sí. No et pensis que s'han salvat només perquè ens ho hem de carregar tot això. I la última, parlant de solars, amb qui et quedes? Israel o Real Madrid? En aquest cas serà evident. Amb qui em quedo? Amb Israel o amb Real Madrid? Jo amb el Real Madrid perquè el futbol me la pela. Exacte. Vale, doncs ja està. Estem arribant aquí al final del programa. Queden les 3 Has fet la pregunta avui de l'últim convidat? No l'he fet. Se la podem ficar aquí, no? Podríem dir. Ja que ho estàvem fent moltes vegades. Sí, és llàstima deixar-me-la. Sí. És que va venir el Graupera, el Jordi. I no ens va convèncer de votar el seu partit, però sí que ens va convèncer de fer o votar-me o fer una pregunta a tots els convidats. I com algun convidat no li la feu, estaré demanant el vot per WhatsApp. Estaré escrivint. I ho farà. Ignacio, no li ho has preguntat al Marc. Gràcies, Guillem. En què et posaries d'acord i en què mai estaries d'acord amb l'anterior convidat, que en aquest cas ha sigut Antonio Baños? Amb què em posaria d'acord amb Antonio Baños i amb què no? A veure, si dues coses treballa l'Antonio Baños són la birra i els ansiolítics. Per tant, em posaria d'acord amb la birra i no em posaria d'acord amb els ansiolítics. Perfecte. Molt elegant, No parla de coprofàgia ni ninguna història. Molt elegant. Magnífic. Jo és que a l'Antonio Baños li tinc una apreci molt gran. Marc, tu has passat bé? Sí, m'ho he passat molt bé. M'ho he passat molt bé. Genial. Fem 3 preguntes per acabar, ja del tot, que la primera és per mesurar... No com fins ara, no? No, ara venen les 3 preguntes. Són les finals. La gent acaba esgotada aquí. Sí, la primera és per mesurar el teu ego, que és en quina posició en el rànquing d'audiència creus que quedarà este programa. Al final farem uns 20 al final de temporada, però dius, hòstia, jo crec que este programa quedarà entre els 10 primers, entre els 10 últims. Entre els 10 primers, bueno, a veure, entre els 10 primers sí, jo crec que podria quedar, però no tinc expectatives de que quedi molt amunt. Ni expectatives ni interès. No, estaria bé que tingués interès, però jo no sé, no crec que quedi molt amunt. No crec que sigui una figura que tingui un interès especial a nivell de consum d'entrevistes o de podcast, i també és que en faig moltes, aleshores la gent ho veu, la gent ho sap, soc molt pesat per xarxes i diuen, si no el veig dient tonteries en aquesta entrevista, el veuré dient tonteries en una altra. Aleshores ja no em ve d'aquí. No crec que estigui... Si està entre els 10 primers, jo em dono per satisfet. Perfecte. La segona pregunta és per mesurar el nostre ego, en particular, que si tu has passat bé, aquí t'agradaria veure passar per així, on estàs tu? Aquí m'agradaria veure aquí. Cao de Venós. Cao de Venós, hòstia. Li vaig escriure i no et va contestar? No. Si tu el coneixes... No el conec. Dius, Alejandro... Potser per telèfon, alguna entrada així, podem provar... Podríem provar. És que li vaig dir, em va ignorar, després em va dir que demana pasta. Canviem la bandera de Palestina i fotem una de la nord-coreana. Ja està. I l'última és que fem un roll swap, que ens intercanviem els rols, i tu fas la pregunta que vulguis a nosaltres per acabar, i hem de ser 100% honestos. Mai sabràs si tens la veritat, però ens comprometem. Vale. Si demà Estrella Damm us diu de patrocinar-vos, vale? Però heu de posar només música del Canet Rock al podcast, li dieu que sí o que no. De quines xifres estem parlant? No, Guillem, com a director musical del programa, està completament vetat. A mi em sembla molt bé que sigui underground, això. No. T'imagines que són els tallets aquí, o els tiets, o com collons se diguen. Hi ha coses molt pitjors. Toma pel culo. Doncs ja està, aquesta era la pregunta. Endavant. Molt bé. Perfecte. Doncs ja està, ens despedim de tots vosaltres. Fins d'ací uns dies, 2, 3 setmanes, una mica quan vulguem. Al principi del programa ens preguntàvem quina és la cosa més comèdia terror que heu vist i m'ha enviat un WhatsApp, el mateix Carlos Mazón, dient que lo de espero diferenciar un hombre que se equivocó d'una mala persona després de 30... allò que va dir, per acabar dient, després de 30 minuts de declaració, que deixava clar que ell ho havia fet tot bé. Sí. Això és una cosa... I fixa't en una cosa, i crec que amb això podem concloure, fixa't en el que s'assemblen les declaracions respecte a un mateix d'Amazon i de Rejón. Buah! Espero que sepan diferenciar a un hombre, una mala persona, que alguien que se ha equivocado, a
mi personaje público está diferente. Com era aquella cosa? Sí. I és la mateixa agència de comunicació que té els dos clients. Vale. El mateix. Sí. Els Perquè enfants terribles d'una de banda la o d'una política. altra són persones amb polla. Correcte. Vinga, fins aquí, ens veiem. Res, Marc. Moltes gràcies per venir. Can't take a pop,